Sisena trobada 4x4 multimarca. Després de molt temps, el grup 4x4 multimarca va poder tornar a sortir el passat dissabte 10 de juliol de 2021. El lloc de trobada va ser a Casserres i van acudir 23 tot terrenys i unes 40 persones. La jornada començava de la millor manera, amb un bon esmorzar a la Masia del Pujol. I la Dolors segurament es devia pensar que anàvem a peu pels plats que ens va portar a les taules. Tot seguit sortíem a fer la ruta i el mirador del president fèiem el primer regrupament, on comentàvem la varietat de models i de marques. Quasi hi eren totes. Pel que fa als cotxes, el més veterà era un Willys de l'any 1944, que contrastava al costat d'un dels més moderns, el Discovery de l'Esteban Herrera. Només els separaven 76 anys de diferència. Els Suzukis va ser la marca més present. Ja sabeu que dintre el club hi ha un grup molt actiu. En Jordi Jordana, coordinador de la trobada, ens havia dit que la ruta era fàcil i no hi havia pràcticament dificultat. Naturalment, en Jordi ens va enganyar una mica. Però la veritat que varen quedar parats del comportament d'algun cotxe i pilot. Sense anar més lluny, va sorprendre positivament el Forest d'en Jaume Areny com superava sense cap problema els rots del camí a la pujada cap a Busa. També volem destacar els tres models de Ford Rangers i en particular els de l'Anton Prats i el Josep Esteve, ja que van tenir un gest molt bonic en l'ajuda d'un company. Un cop finalitzada la sortida, en Cardona estava molt agraït i des del club també. El Suzuki del Joan Aharque també va necessitar una mica d'ajuda. Com diem de vegades, si alguna sortida no hi ha slinga, no és sortida ni res. Finalment, acabàvem la jornada amb un dinar a la Vall d'Hora, a la Masia del Pujol. Gràcies a tots per participar i en especial a Jordi Jordana pel tot el que ens va fer gaudir a la sortida. Tot seguit, us deixem amb les imatges d'aquesta desena trobada 4x4 multimarca. Autos històrics. Thank you.
cal per una pintura. Ja estem a passar per aquí. Ja vindran, ja, perquè no podíem pujar allà. No.